Bona tarda a tothom. En primer lloc, he d'excusar la presència del president, Eduard Arruga, que està per un tema del Banc dels Aliments, que, com vostès saben, presideix a Madrid. Per tant, qui portarà la sessió serà en Joan Roman Rovira, que és el vicepresident de la societat. Però abans de començar, jo els voldria donar unes informacions. Alguna, desgraciadament, no gaire agradable, que és la mort del nostre soci Joaquim de Badal i Montal, que és un dels socis de fa molts anys de la nostra societat i que ha tingut un paper important a la Cambra de Comerç de Girona i amb la formació d'empresaris i amb tota una sèrie d'activitats. Era molt actiu fins fa poc en relació amb la societat. Per part nostra, doncs, per donar el condol a la família, li transmetrem. En segon lloc, dic que aquesta tarda hem tingut una primera reunió del comitè, del que ha de ser finalment el comitè científic del Congrés d'Economia que farem l'any que ve, el 15 de maig de 2017. I segurament el 16 també, perquè ens hem animat molt a la reunió i hem considerat que hi havia molts temes a tractar. I, per tant, necessitàvem gairebé segur dues jornades. I estem endegant aquesta activitat. Si vostès entren al web de la societat, veuran que hi ha una pestanya a la dreta que posa CESC, que no vol dir francès, que no vol dir Catalan Economic Society Conference, i allí tindran la informació en català i en anglès de la evolució de la convocatòria d'aquesta societat, que considerem que ha de ser una cosa interessant en el moment dels 40 anys de la creació de la pròpia societat com a entitat separada de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials i, diguem-ne, tenir en compte doncs, una mica la volada que li volem donar a la pròpia societat en el futur, que ens serveixi per renovar i renovar el contacte amb les universitats i tot el món de la recerca. Per part meva, res més, i cedeixo la paraula a Joan Roman Rovira. Molt bé, bona tarda. És un plaer per mi presentar el doctor Xavier Ramos. El doctor Xavier Ramos en aquest moment és professor associat de la Universitat Autònoma de Barcelona. És doctor en Economia per la Universitat d'Essex, així com llicenciat en Economia per l'Autònoma de Barcelona, màster en Economia per l'Autònoma i màster en Política Social per la Universitat de York. És un expert en temes relacionats amb l'economia de la desigualtat i de la pobresa, de la igualtat d'oportunitats, de polítiques redistributives, d'economia del treball i dinàmica dels ingressos, així com en econometria aplicada. Té una llista molt llarga de publicacions en aquests temes i, per tant, és una persona que crec que està absolutament idònia per poder-nos parlar del Premi Nobel de l'any 2015 a l'economista escocès Angus Deaton. Per tant, dono la paraula al senyor Ramos. Sí. Gràcies en primer lloc a la societat per la invitació i per oferir-me la possibilitat de presentar algun dels mèrits. Són molts i no es poden presentar d'una forma tan breu, d'Angus Deaton per la seva concessió al Premi Nobel de l'any passat. Gràcies també per aquesta amable i gentil presentació generosa. Jo el que intentaré avui és... Estava temptat en enfocar, com estàvem parlant abans, enfocar aquesta presentació, sobretot en els seus mèrits més relacionats amb l'estudi de la desigualtat i la pobresa, que és realment el meu camp d'estudi, però m'ha semblat que no era just els mèrits acumulats per al professor Deaton. I, per tant, també inclouré una breu presentació de dues de les línies de recerca que han merescut aquest Nobel i que estan més relacionades amb la teoria del consum i, com veurem després, el consum en un moment del temps, és a dir, la demanda dels diferents béns i els seus determinants, la seva modelització
i el consum al llarg del temps, és a dir, l'elecció entre el consum i l'estalvi de la renda que tenen els individus. Deixeu-me primer introduir el professor Ditton molt breument. De fet, més enllà de la introducció que ja disposeu a la circular número 11, com molt bé han dit, és escocès de naixement, nascut a Edimburg el 19 d'octubre del 45, és a dir, quan estava rebent les notícies de que li havien otorgat el Premi Nobel, estava celebrant el seu 70 aniversari, pràcticament, un dia abans. Ell és matemàtic de formació, són molts els economistes exitosos que són matemàtics de formació per la Universitat de Cambridge el 1974, i després de treballar breument en aquesta mateixa universitat i a la Universitat de Bristol, d'on va passar fugazment, se'n van als Estats Units, a la Universitat de Princeton el 83, on està desenvolupant la seva carrera acadèmica des d'aleshores. Per tant, ha sigut una persona fidel institucionalment a la Universitat de Princeton, que gràcies en aquest Premi Nobel supera la Universitat de Chicago en el nombre de Premis Nobel acumulats i es converteix en la primera universitat americana i, per tant, del món en Premis Nobel. Les coses no passen soles ni perquè sí, i el reconeixement del treball d'Angus Ditton fa molts anys que està allà i, a més, ha sigut molt important. I deixeu-me només que faci una breu lectura d'alguns dels mèrits acumulats, entre els més prestigiosos. De fet, va ser el primer guardonat amb la Frisch Medal. La Frisch Medal és un reconeixement que fa l'Econometric Society, segurament una de les societats en economia més importants del món, a aquelles persones que, segons el seu parer, ha publicat la contribució més rellevant en els darrers 5 anys. Ell va rebre la primera medalla quan es va establir aquest premi el 1978 i, per tant, això indica que el seu treball primerenc doncs ja era un treball de moltíssima qualitat, com per ser considerat el millor article en economia aplicada publicada a una de les millors revistes del món, que és Econometrica. El 1979, és a dir, un any després, segurament relacionat amb això, el fan fellow de l'Econometric Society, un club restringit a ben pocs, desenes d'economistes del món, entre els quals, afortunadament, en tenim a 5 de catalans, que casualment estan a 5 institucions diferents del país: l'Andreu Mascolell, per suposat, de la Pompeu Fabra, el Xavier Vives, de IES, el Salvador Barberà, de l'Autònoma, l'Albert Marcet, de l'Institut d'Anàlisi Econòmica, i finalment el Jordi Galí, del CREI. I 3 més d'espanyols. Per tant, d'espanyols n'hi ha 8. I els altres 3, tots són de SEMFI. I, per suposats, entre ells està l'Arellano, l'econometre, el Manuel Agrellano, i després hi ha 2 persones que estan més vinculades a finances i empresa, com el Rafael Repullo i l'Enrique Santana. Aquests són els 8 espanyols que són membres de l'Econometric Society. Aquest senyor en va formar part ja al 79, quan era ben jovenet. El 92 el fan fellow de l'American Academy of Arts and Science, i a partir d'aquí el fan membre de moltes de les societats científiques, fellow de la British Academy, sent ell britànic, president de l'American Economic Association, un club també molt selecte i reduït a poques persones. Si tenim temps, i ho dubto, m'agradaria dir-vos alguna cosa de la seva presidential address, que és la conferència que fa el president als meetings de l'American Economic Association al gener de cada any a alguna ciutat americana. La seva va ser el 2010, i finalment l'any passat, just abans de donar-li el Premi Nobel, el van fer membre de la National Academy of Science, que aquí sí que aquest és un reconeixement ampli com a científic i no només com a economista, ja que inclou científics de totes les disciplines. Per tant, això sí que és allò, una
entrar dintre d'un grup, molt selecte de científics. Per tant, com veuen, ha sigut una persona que han reconegut durant molt de temps i de forma molt extensiva els seus treballs i les seves contribucions. Dit això, quan jo vaig començar a informar-me sobre tots els treballs que havia fet Angus Deaton per tal de fer-ne un resum primer a la meva facultat, a la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat Autònoma, i transmetre també als estudiants i a la resta de facultat quines havien sigut les contribucions més significatives, el que em vaig adonar, llegint també el treball i els escrits que per aquells aleshores doncs, fan els col·legues, els coautors o els periodistes en les revistes especialitzades, vaig adonar que, de fet, Angus Deaton, a diferència d'altres premis Nobel, no té cap teoria que porti el seu nom, ni cap contribució trencadora que pugui singularitzar el mèrit del seu treball. És veritat que té contribucions molt robustes i molt importants, però a diferència d'altres economistes, segurament no en té una que l'ha popularitzat i ha fet que tothom conegui el seu nom, a diferència d'altres premis Nobel. No obstant això, i d'acord amb la premsa especialitzada americana, de fet, el seu nom ha aparegut diverses vegades a les travesses dels possibles candidats a Premi Nobel, i suposo que no és casualitat que finalment hagin acabat donant-li aquest reconeixement. De fet, els seus col·legues, entre els quals hi ha molts dels seus coautors i parells, argumentaven que es mereixia un reconeixement per haver desenvolupat un enfocament per estudiar el desenvolupament econòmic en base a l'anàlisi rigorosa de les dades micro. I aquesta és una de les contribucions que després destacaré. Abans d'Angus Deaton, l'economia del desenvolupament es basava pràcticament en contribucions agregades, més de tipus macroeconòmic, que impedien el seu bon desenvolupament, valgui la redundància. Ell va contribuir de forma molt important per tal que l'economia del desenvolupament i quan intentàvem entendre quines eren les condicions de vida dels més desafavorits en el nostre món i com canviar aquestes condicions, que aquesta anàlisi es basés en un estudi de les decisions a nivell microeconòmic amb dades microeconòmiques. Com els deia, jo he estat temptat en explicar-los només aquesta última part de la seva recerca, perquè és la que em toca més de prop i més directament. Però l'Acadèmia Sueca, en la seva concessió, destaca tres contribucions, o contribucions en tres grans camps de recerca, i m'ha semblat injust a vostès i amb ell centrar-me només en el que a mi més m'interessava. I per tant, encara que sigui de forma breu, intentaré justificar una mica les seves contribucions més importants en l'anàlisi de la demanda. Ell té una aportació seminal, molt seminal, en el camp de les funcions de demanda, en base a un llibre que va publicar el 1980 amb un dels seus grans coautors, John Muhlbauer, que es diu Almost Ideal Demand System. Sembla que el nom és bastant rellevant de quin tipus de persona tenim al davant. I una persona molt crítica, i per això aquest Almost Ideal, molt conscient de, ja en el seu naixement, de quines eren les seves mancances i com es podia millorar. I per tant, aquest és un estudi de la demanda en un moment del temps entre els diferents béns, és a dir, com els individus assignem el nostre pressupost entre una sèrie de béns. Per altra banda, i també relacionat amb l'estudi de la demanda, però a llarg termini, el que intenta Deaton és progressar en entendre com es relaciona el consum i la renda i, per tant, doncs, com decidim sobre els nostres patrons de consum intertemporal al llarg del temps i sobre l'estalvi. Aquests, com veuen, són camps que toquen la microeconomia i la macroeconomia, i aquesta també és una particularitat molt gran del professor Deaton.
com els deia abans, a mi m'ha recordat una mica els científics aquests una mica renaixentistes, és a dir, científics molt complerts i molt coneixedors d'un munt de disciplines, un munt de camps, un munt de tècniques. I finalment, la seva última contribució, de la qual també en diré alguna cosa, és l'examen del benestar en els països en vies de desenvolupament. I potser aquí vostès pensen, home, no està dient res de pobresa i desigualtat aquest senyor. Certament, no directament, perquè ell contribueix en l'anàlisi de la pobresa i de la desigualtat, no directament incidint sobre la mesura i els índexos que ens ajuden a mesurar la pobresa i la desigualtat, sinó en una millor mesura del benestar dels individus a través de les variables que típicament ens agrada utilitzar els economistes. I sobre això en diré una mica més endavant. És a dir, o bé la renda o bé el consum. I com veuran, de fet, ell ha sigut un gran defensor en l'utilització i la mesura rigorosa del consum com a base per entendre el benestar dels individus, sobretot en els països en vies de desenvolupament, que ha sigut on ell ha treballat principalment en els temes relacionats amb pobresa. D'una forma més general, més genèrica, d'acord al comentari de molts dels seus coautors i parells, aquest premi és el reconeixement a una carrera dedicada, sobretot, a utilitzar les dades o a contraposar les dades per qüestionar els supòsits bàsics de la teoria econòmica. I espero ser capaç d'il·lustrar-los algunes d'aquestes coses. De ben petits, allò, quan entrem una mica a la facultat, ens diuen que, d'alguna forma o d'una altra, que bueno, el mètode científic en part es basa en aquesta contraposició d'idees amb les dades. Per què ens serveixen les idees brillants si en definitiva no ens ajuden a entendre les dades que tenim? Però, dit això, aquestes dades moltes vegades són imperfectes i costen molt de mesurar-les de forma acurada. Ell ha contribuït molt a avançar en el nostre millor coneixement del consum, tant agregat com en un moment del temps com a individual, i en el benestar dels individus, contraposant les teories existents, preexistents, a vell, i les dades. I intentant entendre a vegades aquest decalaix, aquesta diferència o el fet que les dades no donessin suport complet a les idees que nosaltres pensàvem que estaven motivant aquestes dades i com avancem. També s'ha destacat per apropar o vincular la microeconomia i la macroeconomia, que abans de la seva arribada, en aspectes relacionats sobretot amb consum, eren dues disciplines que anaven una mica per separat. I tenim, per exemple, ja els hi explicaré més endavant, tenim doncs, la hipòtesi del cicle vital, que ens explica què passa a nivell macroeconòmic sobre el consum i que està bueno, basada en un agent representatiu que està totalment desvinculat de què és el que està passant amb les decisions dels individus a nivell de consum. Ell el que fa és apropa la micro i la macro a través de resoldre molts problemes d'agregació. És a dir, vinculant o trobant maneres consistents d'agregar la informació de les decisions individuals en agregats macroeconòmics per tal d'entendre les societats d'una forma més senzilla a través dels agregats macroeconòmics. Això és altament complex, que requereix nivells de formalització molt grans i estadística i molta econometria, per tant no està a l'abast de tothom, i ell ajuda en diverses ocasions a fer que la micro s'apropi molt més a la macro, o jo diria,
jo soc microeconomista i per tant segurament estic esbiaixat, que la macro estigui molt més fonamentada en la microeconomia. I de fet, hi ha moltes subdisciplines en les quals ell intervé que ara, després de les seves contribucions, són aproximacions macro, però molt més basades des del punt de vista de la micro. És a dir, és a partir de la micro que ara s'estudien els problemes i després s'agreguen per entendre què passa a nivell agregat. Finalment, la tercera qüestió que m'agradaria destacar és que es dedica molt a intentar mesurar molt millor les variables que ens interessen. I això fa referència sobretot a la variable aquesta de benestar, una variable difícil de mesurar, difícil de definir, és un concepte que costa molt i que ens hi hem d'apropar només a variables que s'aproximen amb això. Ell ha apostat pel consum i ha apostat per refinar molt aquest consum per tal de que pugui ser una bona mida, mesura del benestar, que és la base de qualsevol mesura de pobresa i desigualtat en el món. L'Acadèmia Sueca destaca que pocs economistes al mateix temps han utilitzat un conjunt tan divers de mètodes en la seva investigació, i aquí és on anava jo quan els deia que em recordava una mica l'home aquest renaixentista, molt complet, molt sabedor de moltes coses i no especialitzat i molt sabedor d'un subcamp particular, que és el que caracteritza molt més la recerca actual. Per tant, és un senyor que quan analitzes la seva producció fa molt de respecte. Al mateix temps, la seva recerca ha abordat temes d'una gran importància pràctica. En general, els temes de pobresa són temes d'un gran impacte social, però més enllà de l'impacte que poden tenir, perquè són temes rellevants des del punt de vista social, ell ha contribuït molt amb institucions com el Banc Mundial per tal d'ajudar a millorar la mesura de la pobresa i per tal d'incidir en el policy making. És a dir, ho ha fet des d'un punt de vista molt conscient i ell ha volgut contribuir activament a que a tots els policy makers que estan en els països de desenvolupament tinguin dades, tinguin mètodes i tinguin formes per tal de mesurar molt millor el benestar dels seus ciutadans i per tal de poder dissenyar molt millors polítiques que doncs, intentin millorar el benestar d'aquests ciutadans més desafavorits. En definitiva, i en paraules d'un dels seus principals coautors en tot el que ha sigut la teoria del consum, John Mulbauer, i coautor d'aquest AIDS, Almost Ideal Demand System, Ditton's Win is a Triumph for Evidence-Based Economics. I des d'aquest punt de vista, òbviament, està molt vinculat a la recerca en economia aplicada, perquè és evidence-based, que és el que volia destacar jo al principi. Molt bé, després d'aquesta introducció així una mica més general, i jo m'estic menjant el meu temps, deixin que de forma molt breu els hi expliqui algunes de les seves contribucions. Com veuran, aquestes transparències tenen 50 pàgines i jo el que havia preparat són moltes coses per tenir flexibilitat, no les cobrirem totes, però sí que en cobrirem algunes quantes. I deixin que comenci pels sistemes de demanda. Un sistema de demanda, deixi'm que els hi recordi, és un sistema d'equacions que ens indica com canvia la demanda d'un bé J, de cada un dels béns J, en relació als preus, per una banda, i la despesa total, que aquí anomenarem C de consum, on H ens indica que es refereix a una llar determinada, a un household determinat. De fet, per fer operatiu i per poder estimar aquest sistema de demanda, el que ens cal és parametritzar-lo. És a dir, aquesta funció G que tenim aquí, que és específica per cada un dels béns J i per cada una de les llars, hem d'escollir una forma funcional per aquesta funció G. I aquí la pregunta és com ho fem. La via que hem utilitzat els economistes normalment ha sigut doncs, suposar que els individus maximitzaven una funció objectiu que complien una sèrie de condicions, bàsicament racionalitat,
subjecte a una restricció pressupostària. D'aquesta forma, podem entendre les funcions de demanda com a una decisió òptima i també podem analitzar el que surt d'aquestes funcions de demanda dintre del marc de l'economia del benestar, que per tant ens permet millorar les polítiques públiques des del coneixement de que aquests individus estan responent a una funció objectiu i una restricció pressupostària. Què passava abans de Deaton? Una mica per destacar la seva contribució. Abans de Deaton, el treball era principalment agregat i se suposava que a nivell agregat aquesta expressió anterior representava la demanda d'un agent que era representatiu i que era racional. I per tant, aquest supòsit ens estava definint perfectament aquesta forma funcional i per tant ens relacionava d'una forma exacta la relació, ens relacionava aquestes tres variables d'interès, les quantitats demandades, els preus i la despesa que tenim per gastar. El sistema de demanda més utilitzat abans de Deaton era el Linear Expenditure Survey, el LES, que de fet és una solució del que els acabo de dir, a una funció d'utilitat particular, Stone-Gary. De fet, Stone va ser el principal contribuïdor de les funcions de demanda just abans de Deaton i, si no recordo malament, va ser el director de tesi de Deaton, subjecte a una restricció pressupostària. I aquí les contribucions seminals són dos articles de Stone, el 54 i el 56. De tal forma que la demanda l'entenem o la podem entendre com dos termes, un primer que és gamma J, que ens indica una quantitat de subsistència d'aquell BJ, i un segon que ens indica la proporció de la despesa total que l'individu gasta en el BJ, que això correspondria en aquesta beta J, una vegada hem tingut en compte que també fem despesa de subsistència en els altres béns K. Per tant, el que tenim entre parèntesis és aquest pressupost que ens queda una vegada tenim en compte que els individus fan la mateixa despesa de subsistència per als altres béns, igual que la fan en el bé que estem analitzant. Molt bé, què és el que imposa aquest sistema? Per construcció, aquest sistema ens imposa tres propietats, ens imposa tres condicions. Per una banda, absència d'il·lusió monetària, és a dir, homogeneïtat de grau zero en les variables monetàries, que en altres paraules el que ens ve a dir és que si doblem els preus i doblem el pressupost, la demanda no canvia, que sembla raonable. Per altra banda, una condició de simetria, és a dir, que el canvi en la demanda d'un BJ com a conseqüència d'un canvi marginal en el preu d'un segon bé I ha de ser igual, ha de ser simètric, en el canvi de demanda d'aquest segon bé quan canviem una miqueta el preu del primer bé. I finalment, una condició que la matriu de Slutsky sigui de semidefinida negativa, que el que implica és que quan el preu d'un bé s'incrementa, la demanda hicksiana no pot augmentar, que també sembla que tingui sentit. Molt bé, aquest és el sistema que s'utilitzava principalment i el que Deaton i altres es qüestionen és si aquestes tres condicions són consistents amb les dades que tenim. Un primer anàlisi el fa un economista el 67, Barton, que estima una generalització d'aquest sistema, perquè òbviament nosaltres no podem utilitzar el model que ens dona aquestes prediccions per testar aquestes prediccions, perquè és com una tautologia. El model està definit per aquestes tres condicions, per tant no el podem utilitzar. El que utilitza és una generalització d'aquest Linear Expenditure Survey amb Linear Expenditure System i de fet troba que les dades rebutgen aquestes tres propietats. I conclou, per tant, que els consumidors no són racionals. Deaton, posteriorment, el 74, també analitza
utilitzant diversos sistemes de demanda molt més flexibles i amb dades del Regne Unit aquestes tres condicions, i troba que les seves dades també rebutgen aquestes tres condicions. Òbviament, una de les possibilitats és la que apuntava Barthes, és a dir, bueno, de fet ens estan rebutjant la racionalitat que nosaltres estem suposant dels individus. Però hi ha una segona possibilitat, i és que els individus sí que siguin racionals, però que el model estigui mal especificat. I aquí és on Ditton contribueix. I en particular Ditton pensa en dues coses. Per una banda, hi ha un problema d'agregació, que és el que els hi feia referència abans, amb aquest casament, aquesta consistència que hi ha d'haver entre la macro i la micro, és a dir, que l'agregació, ja sigui a través de la suma o fent la mitja, de funcions de demanda individuals que satisfan les tres propietats i que es deriven d'aquesta racionalitat, no ens porti necessàriament a una demanda agregada que també satisfagui aquestes condicions. És a dir, nosaltres podem estar treballant en funcions individuals que satisfaguin aquestes tres propietats, però com que la nostra forma d'agregar no és consistent, aleshores tinguem una demanda agregada que és, en definitiva, amb el que estaven treballant, com els he dit, que de fet no satisfà aquestes tres propietats. Per tant, aquí tenim un problema d'inconsistència a l'hora d'agregar, d'anar des de la micro, les decisions individuals, a les variables agregades. I, en segon terme, que aquesta forma funcional, en particular, que sigui lineal, això és un Linear Expenditure Survey, i per tant, una suma lineal d'una sèrie de determinants, sigui massa restrictiva per capturar adequadament els patrons de despesa observats en les nostres dades. I per tant, Ditton i Mulbauer, en el seu llibre del 80, proposen aquest almost identical ideal, perdonin, demand system, en base a un tipus de preferències que de fet van estar desenvolupades per Mulbauer en dos articles al 74 prèviament, que resol el problema d'agregació, és a dir, garantitzen que existeix un nivell de consum representatiu tal que un individu amb aquest nivell de consum exhibeix els mateixos patrons de consum que l'economia en el seu conjunt. I, per tant, el problema d'agregació que tenien les Linear Expenditure System ja el solucionen. I, per altra banda, proposen una forma funcional més flexible, logarítmica, en aquest cas. I, per tant, el sistema de demanda que proposen és el que tenen en l'equació següent, és a dir, suposen que la proporció de la despesa total gastada en el BJ, que és aquesta doble BJ, depèn de tres termes: un consum de subsistència alfa J, els preus dels altres productes, que seria el segon terme, i si el bé del qual estem analitzant és un bé de luxe o és una necessitat. I això ho veiem amb aquesta beta, perquè, bueno, si el consum de la proporció de despesa incrementa a mida que s'incrementa la despesa al nostre pressupost en termes reals, P és un índex de preus, doncs això ens indicarà que és un bé de luxe, i si es disminueix ens indicarà que és una necessitat. Quines són les avantatges d'aquest sistema de l'AIDS? En primer lloc, permet que la despesa en el BJ variï de forma no lineal en relació a aquesta despesa total. I així se diu molt més el que trobem en les dades. Per tant, trenca aquesta linealitat de Linear Expenditure Survey. Per altra banda, permet, i això no els hi queda prou clar aquí perquè no els hi estic desenvolupant tots els passos fins a arribar a l'AIDS, però permet diferents preferències per llars amb característiques diferents, sobretot amb diferents composicions familiars. És a dir, no tothom, no totes les llars, no tots els tipus de llars estan obligades a tenir el mateix tipus de preferències. I finalment, permet tastar, comprovar les propietats que es deriven de la racionalitat, aquestes tres propietats, homogeneïtat, simetria i que la matriu de Slutsky sigui positiva, semidefinida,
perquè aquestes propietats imposen restriccions en aquests tres paràmetres, alfa, gamma i beta, i per tant, estimant aquest sistema d'equacions, podem tranquil·lament tastar si les nostres dades s'adiuen amb la racionalitat. A més, tot i que a vegades sigui una característica poc elegant de mencionar, és un sistema fàcil d'estimar, el que el fa popular també. Per tant, l'EIDS, a partir d'aquell moment, passa a ser el sistema de demanda per excel·lència, el sistema dominant, i de fet constitueix la base de l'anàlisi modern de les funcions de demanda. L'anàlisi que s'està fent avui en dia té com a base principal aquest sistema de demanda i és una refinació, és un refinament d'aquest sistema de demanda. Molt bé, fins ara els he explicat què passa o com podem entendre millor les decisions de demanda dels individus, dels diferents béns, com assignen el seu pressupost en un moment del temps. La següent contribució que m'agradaria destacar d'Angus Deaton és el seu anàlisi del consum intertemporal. I en particular la relació que hi ha entre la renda i el consum. Mirin, als anys 50, molt abans de Deaton, la renda de la hipòtesi permanent i el model de cicle vital de Friedman i Modigliani, dos premis Nobel respectivament, ens expliquen per què el consum agregat fluctua menys que la renda, que és, de fet, el que trobem a les dades. I els hi recordaré, perquè segurament tots en som molt conscients, que la hipòtesi renda permanent, el que ens està, la idea que hi ha darrere és que els individus estalvien quan esperen que les rendes futures siguin més baixes. Per tant, són forward-looking, tenen informació del que els hi pot passar, esperen que els hi pot passar i reaccionen ara a aquesta informació que tenen del futur i demanen prestat quan esperen rendes més altes. I això va ser la base de l'anàlisi de consum al llarg del temps durant diverses dècades, de tal forma que altres Nobels com Robert Hall i Robert Lucas refinen aquesta teoria estudiant molt millor les característiques de la part més persistent d'aquestes funcions agregades de consum i les parts més transitòries, més els xocs més idiosincràtics, i esdevenen una part important de la recerca macroeconòmica que doncs, es produeix des de finals dels 50 fins a l'entrada d'Angus Deaton als anys 90. Als anys 90, Deaton reinterpreta aquestes hipòtesis a la llum d'introduir un nou element. Deaton, de fet, demostra que, a diferència del que es pensava fins aleshores, aquesta hipòtesi de la renda permanent no ens explica per què el consum fluctua menys que la renda, sinó que, de fet, prediu el contrari, que el consum agregat fluctua menys que la renda. I per això es coneix com a la paradoxa de Deaton, perquè segons la seva predicció, que surt directament del model d'hipòtesi de la renda permanent, el consum hauria de fluctuar més que la renda, però les dades clarament ens mostren que el consum fluctua menys que la renda. És a dir, el consum al llarg del temps és una sèrie molt més estilitzada, molt més suavitzada que no la renda. I, de fet, l'argument que utilitza es basa en adonar-se'n que increments no anticipats, que era un aspecte que abans s'havia descuidat, és a dir, aquest fet de tenir un xoc que no està anticipat, increments no anticipats en la renda agregada normalment acostumen a anar acompanyats d'increments subsegüents en aquesta renda. I per tant, si suposem que els individus es comporten com Modigliani i Friedman van postular, és a dir, avançant-se i reaccionant amb aquests increments posteriors, el que hauríem de veure és que consumeixin ara part d'aquesta renda que saben que després tindran de més. I això, per tant, justificaria que el consum fluctués molt més que la seva renda. Quina és la solució a la paradoxa de Deaton?
De forma molt estilitzada, perquè la solució és molt complexa, és molt tècnica. De fet, Deaton el que demostra és que la solució està en tenir en compte aquesta heterogeneïtat individual, és a dir, intentar primer entendre què passa a nivell individual i després agregar per obtenir o per caracteritzar l'evolució dels agregats macroeconòmics d'una forma adequada, d'una forma consistent. De fet, n'hi ha molts d'exemples que podríem posar per tal que veiessin que els agregats no necessàriament es comporten de la mateixa forma que aquestes variables quan les analitzem de forma desagregada. I aquí en tenen un estancament de la renda agregada, per exemple, amaga aquesta variabilitat que es pot produir a nivell individual, ja que els xocs idiosincràtics que reben els individus per alguns seran positius i pels altres negatius. És a dir, alguns de nosaltres rebrem d'un any a un altre un increment inesperat de renda positiu i els altres negatiu, que quan els agreguem s'anul·laran. I per tant, a nivell agregat, la nostra variable serà molt més persistent que el que nosaltres trobem a nivell desagregat. A nivell desagregat tindrem molta més variabilitat i serà quan agreguem que eliminem aquesta variabilitat perquè compensem la variabilitat positiva d'uns amb la variabilitat negativa dels altres i trobem agregats macroeconòmics que són molt més persistents al llarg del temps que el comportament a nivell individual. I aquesta és una de les coses que hem de resoldre quan agreguem. Per tant, abans d'agregar el consum, hem de considerar com aquest varia a nivell individual i trobar una forma consistent per agregar-lo. Molt bé, com contribueix Angus Deaton a entendre millor el benestar en els països en vies de desenvolupament? M'agradaria destacar dues coses, sobretot, perquè se m'acaba el temps. M'agradaria parlar entre 50 i una hora, falten 10 minuts per les 8, i m'agradaria destacar dues coses, sobretot. En primer lloc, Angus Deaton contribueix molt a que els països en vies de desenvolupament, i això potser els hi sembla menys acadèmic, i és menys acadèmic, però la contribució és substantiva i és substancial, i per tant m'agradaria remarcar-la. Contribueix juntament amb el Banc Mundial a generar tota una sèrie de bases de dades basats en el consum, per tal d'analitzar i entendre molt millor el benestar dels individus. Mirin, abans de l'entrada de Deaton als 80, la ciència econòmica s'encarregava d'estudiar el desenvolupament en base, sobretot, de dades agregades provenents de comptabilitat nacional, perquè bàsicament eren les dades que teníem. De tal forma que als 80 tota aquesta disciplina queda com a molt estancada i té molt poques respostes a preguntes importants com les que tenen aquí davant, quanta pobresa hi ha o com responen les llars pobres a canvis en les condicions econòmiques. Entendre quines eren les condicions de vida d'aquesta gent més pobra i com les podríem canviar. A partir del 80, amb la introducció tant de dades a nivell individual i al llarg del temps, com amb tècniques per tal d'utilitzar aquestes dades, aquesta disciplina fa un canvi substancial i de fet és la base de la disciplina moderna d'economia del desenvolupament que tenim ara i que estem ensenyant a totes les escoles d'economia. Deaton fa moltes aportacions, l'acadèmia en destaca algunes que són les que segueixen. I jo, depèn del temps que tingui ara, en destacaré alguna d'elles. Totes d'elles fan referència, sobretot, a intentar mesurar molt millor el benestar dels individus. I de forma molt breu els hi relacionaré el que acabo de dir amb totes aquestes contribucions. La primera d'elles l'hem mig apuntat i doncs, fa referència a que per entendre el benestar dels individus és molt millor tenir dades microeconòmiques que agregades
macroeconòmiques. I, per tant, la seva contribució perquè el Banc Mundial comenci a fer totes aquestes enquestes, que de fet són enquestes de pressupostos familiars i que recullin sobretot dades de consum i no de renda, contribueix molt al desenvolupament d'aquesta disciplina i el que aporta molt al nostre coneixement de les condicions de vida d'aquestes persones. Per altra banda, fa contribucions importants en la relació que hi ha entre la despesa i algunes de les variables que des d'altres disciplines s'apuntaven com a font principal per entendre el benestar d'aquests individus, com per exemple les calories. Com segurament sabran, en els països en vies de desenvolupament, durant molt de temps, i encara en alguns països, s'utilitzen llindars de pobresa basats en les calories o la ingesta de calories que els individus tenen. Perquè en aquests països ser pobre està més relacionat amb la supervivència i, per tant, amb tenir una sèrie de condicions molt bàsiques per sobreviure i no amb qüestions més relatives que caracteritzen més la mesura de la pobresa en els països econòmicament més avançats. Per tant, analitzar quina és la relació entre les variables que els economistes utilitzem per mesurar el nivell de benestar, com són la renda o el consum, i la ingesta de calories, és molt important per seguir defensant o per saber si hem de seguir defensant el tipus de polítiques que per aquells aleshores s'estaven defensant des de la disciplina econòmica per tal de lluitar contra la pobresa. I això és el que fa amb un article que espero tenir ocasió de resumir-los tot seguit. Per altra banda, també es preocupa de les qüestions de gènere relacionades amb la pobresa i l'examen de la discriminació envers les filles dintre de les llars, de les filles i en general de les dones. I això, per què és important més enllà de que estiguem analitzant un tema que és socialment rellevant com el de la discriminació? Mirin, l'anàlisi de la pobresa, normalment, com que tenim molt poca informació de què és el que passa dintre de les famílies, i en particular, com es distribueixen els recursos dintre de les famílies, que després això ens dirà quin és el nivell de benestar de cada un dels individus d'aquestes famílies, el que normalment suposem és que la distribució dintre de les famílies dels recursos que tenen aquestes llars és uniforme. Si això no és així, com analitza el Deaton en aquesta contribució, si això no és així perquè el que passa dintre les famílies és que es discrimina contra les dones, estarem subestimant la pobresa. És a dir, tindrem més pobresa de la que nosaltres creiem que tenim, perquè la distribució intrafamiliar dels recursos no correspon al supòsit que nosaltres tenim. Per tant, saber si dintre les famílies els recursos es distribueixen de forma equànim, uniforme, el mateix per tots, o no, és cabdal per entendre si aquests estimadors que nosaltres tenim de pobresa en tots aquests països i que ens serveixen, per exemple, per establir els Millennium Goals i per establir si volem reduir la pobresa a la meitat amb els propers 15 anys o quins són els objectius que ens hem de plantejar, si són raonables o són raonables, perquè es basen en estimadors de pobresa que són fidedignes a la realitat o no. En la mateixa línia va aquesta altra contribució de comparacions de benestar quan la composició familiar canvia, és a dir, en avaluar quin és el cost dels fills. Perquè, novament, si nosaltres suposem que dintre les famílies els recursos es distribueixen d'una forma uniforme o el cost de cada un dels seus membres és el mateix, però això no és així, aleshores estarem, en aquest cas, sobreestimant la pobresa. Perquè, de fet, el que trobem de forma consistent és que el cost dels fills és menor que el cost dels adults. I ell contribueix a millorar la metodologia que fins aquells aleshores s'estava utilitzant per entendre quin era el cost dels diferents membres de la família. Finalment, i relacionat amb les qüestions de pobresa,
M'agradaria destacar una contribució que, de fet, no desenvoluparé i és una molt millor estimació dels preus i que té incidència directa sobre el benestar dels individus, ja que, en definitiva, el que ens interessa és saber quina és la renda real, el poder adquisitiu que tenen els individus i no la renda nominal. En tant i en quant els preus els tinguem mesurats d'una forma errònia per a aquests individus que ens preocupen, pels pobres, pels que tenen menys diners, que clarament tenen patrons de consum molt diferents a la resta de la població, estarem esbiaixant la nostra mesura de benestar per aquesta gent i, per tant, els nostres estimadors de pobresa. I, per tant, tornarem a estar equivocats de quin és el nivell de pobresa que tenim en aquests països en vies de desenvolupament. Vegin, per tant, que la seva contribució a la mesura de la pobresa no és directa. Amartya Sen, Premi Nobel tampoc fa tants anys, sí que té contribucions molt directes a la mesura de la pobresa, en el sentit de que, com ell va destacar, mesurar la pobresa té tres etapes. Per una banda, identificar quina és la mesura de benestar que necessitem. I Amartya Sen, d'alguna forma, en una primera etapa, això ho va ignorar. En el seu article seminal del 76 Economètrica, això ho ignora. I es dedica a estructurar les dues etapes següents, que són una primera etapa d'agregació, perdoneu, una primera etapa d'identificació, és a dir, establir un llindar que ens permeti discriminar entre la gent que creiem que són pobres i els que no són pobres. I aquí hi ha tota una sèrie de literatura en la qual Angus Eaton també contribueix, que es dedica a establir aquest llindar. Quina és aquesta línia que ens permet dir una persona és pobra o no és pobra. I en una segona etapa, agregació. És a dir, una vegada sabem que tenim una sèrie d'individus que són pobres i els altres que no ho som, com agreguem tota aquesta informació per tenir un índex que ens permeti comparar un mateix país al llarg del temps o diferents països en una mateixa regió. Angus Deaton no contribueix tant en aquestes dues etapes que estan més identificades amb la medició de la pobresa, sinó en la primera. En la primera, que després el mateix Amartya Sen contribuirà de forma molt substancial amb la seva teoria de capacitats, extenent una mica i anant més enllà de la medició del benestar de l'individu a través de la renda i agafant esferes molt més intermèdies, molt menys materials, què és el que poden fer els individus amb els recursos que tenen i, per tant, introduint un... De la mateixa forma que Deaton introduint heterogeneïtat en l'anàlisi del problema i tenint en compte que no tots els individus necessiten el mateix per tenir un mateix nivell de benestar. Aquesta potser seria una primera relació que hi podria haver entre el treball de Amartya Sen i d'Angus Deaton. Deixin-me desenvolupar només una de les línies de recerca que entenc que és suficientment atractiva i suficientment curta, donat que ja són les 8, que és aquesta relació entre el consum i la malnutrició. I el que els explicaré a continuació amb dues transparències és un article que Deaton va fer amb Subramanian el 96, publicat al Journal of Political Economy, que va intitular Demand for Food en calories, amb aquest intent d'analitzar la relació que hi havia entre aquestes dues variables. De fet, això del mateix temps em serveix per demostrar per ensenyar una aplicació magnífica del seu anàlisi de demanda i, de fet, moltes de les seves contribucions substantives es basen en utilitzar les seves contribucions en la teoria de demanda i utilitzar les dades que ell va contribuir a generar a través del Banc Mundial per alguns d'aquests països en vies de desenvolupament i, en aquest cas, per la Índia. Mirin, conèixer l'efecte que l'increment sobre la renda té sobre la ingesta de calories és important per tres raons, almenys per tres raons. En primer lloc, ens ajuda a entendre millor les condicions de vida d'aquests pobres. No només sabem quina és la seva renda, sinó quines són les seves condicions de vida materials. I, per tant, i sobretot, ens ajuden a dissenyar polítiques
per poder erradicar la malnutrició. Aquí, en aquells aleshores, hi havia una disputa important, interessant, entre diferents subdisciplines, entre diferents disciplines. Per una banda, els economistes havien estat defensant que polítiques de creixement eren idònies per tal de lluitar contra la pobresa. I aquestes polítiques de creixement normalment es basaven en incrementar el nivell de renda i, per tant, el nivell de consum dels individus. Per altra banda, hi havia els nutricionistes que advocaven molt més en fixar-se en aquestes necessitats bàsiques que tenen els individus i que d'alguna forma deien que, bueno, aportant renda als individus no necessàriament incidíem sobre aquestes qüestions bàsiques que determinaven el benestar dels individus i que eren les realment importants, com per exemple la ingesta de calories i el fet de que els individus estiguessin o no malnutrits. En tercer lloc, aquesta relació també ens ajuda a entendre quina és la causalitat que hi ha entre aquestes dues variables, perquè hi havia teories que defensaven que la productivitat estava inversament relacionada amb la malnutrició de forma no lineal. I de fet hi havia economistes que havien utilitzat aquestes idees, economistes tan importants com el Premi Nobel Mirlis o el Premi Nobel Stiglitz. És a dir, que era causa de la malnutrició que part de la població no podia treballar. Per tant, Angus Deaton el que fa és intenta, amb la seva teoria del consum, esbrinar quina és l'elasticitat del consum sobre la nutrició. I l'evidència empírica que troba, de fet, és que la pobresa explica la malnutrició i no al revés. La malnutrició explica la pobresa, en primer lloc. És a dir, les llars que tenen una despesa major també tenen una major ingesta de calories. A diferència, i perdonin que vagi amunt i avall amb les meves transparències, a diferència del que part de la literatura empírica havia trobat fins aleshores. I això és una mica el que porta Deaton a analitzar aquesta qüestió, perquè part de la literatura empírica utilitzant altres mètodes troba que l'elasticitat és nul·la. És a dir, que no hi ha relació. És a dir, que si nosaltres donem més diners als individus, que si intentem que consumeixin més, això no tindrà cap efecte sobre la seva ingesta de calories. Per tant, segurament el que estan fent és consumir de forma diferent, incrementant, per exemple, la qualitat o el gust, però no incrementant aquelles qüestions que són importants per la seva nutrició. I per tant, això qüestionava i molt les polítiques de creixement que advocaven els economistes basades en creixement econòmic. Polítiques de creixement econòmic que aportessin més recursos a tota la població i sobretot als més desafavorits. Deaton, per tant, amb aquesta elasticitat de punt 8 que els hi reporto aquí a les transparències, d'alguna forma doncs aporta evidència nova i important per tal de donar suport a les polítiques de creixement econòmic en aquests països en vies de desenvolupament, però també troba que a mesura que les llars substitueixen productes més bàsics com el cereal per productes més cars com la llet i la carn, el cost de les calories s'incrementa. I per tant, troba una elasticitat despesa d'aquestes calories que sí que és positiva, però que tendeix a decréixer a mida que aquesta despesa s'incrementa. I en particular, troba que aquesta elasticitat és 0,55 pels pobres, però és 0,4 pels més benestants. És a dir, a mida que els individus són més rics, òbviament consumeixen aliments de forma diferent, de tal forma que les noves calories són més cares. I per tant hem de dedicar més recursos per tal d'obtenir el mateix número de calories. Per altra banda, com els deia abans, la malnutrició troba que no explica la pobresa, perquè amb una anàlisi molt senzill troba que les calories necessàries per desenvolupar l'activitat d'un dia
costen menys del 5% del salari diari que tenen aquestes persones. I per tant, trenca una mica amb aquesta evidència empírica que hi havia hagut fins aleshores i que apuntava a que no hi havia relació entre les variables que els economistes ens agrada utilitzar per tal de mesurar el benestar dels individus i alguns dels elements que creiem que són importants a l'hora de mesurar el benestar d'aquests individus, com la malnutrició o les calories, la ingesta de calories d'aquests individus. Jo, si els sembla, ho deixaria aquí. Tenia preparat, i em feia il·lusió explicar-los d'una forma una mica més detallada un dels problemes d'agregació, d'una forma relativament senzilla, perquè tots els problemes d'agregació són bastant complexes, però en el seu anàlisi que relaciona la salut individual i la desigualtat de la renda, és molt fàcil mostrar on hi ha el problema d'agregació. I si en la ronda de preguntes sorgeix, jo estaré encantat d'exposar-ho. Però si els hi sembla bé, jo ho deixo aquí. Sí? Bé, moltíssimes gràcies, Xavier. Obrim el torn de preguntes. Jo començaria amb una pregunta relacionada amb el que estaves comentant. Has destacat el fet que Angus Deaton bàsicament s'ha ocupat de temes de consum, encara que no estiguin dins del teu camp fonamental de recerca, que és el tema de desigualtat, indirectament també toca els temes de desigualtat i de pobresa, no? A través del benestar. La meva pregunta anava en el sentit de dir, hi ha algun element en l'obra de Deaton que permeti lligar les dues coses? I ho concretaré una mica més. La hipòtesi de que la propensió al consum canvia amb el nivell de renda, això d'alguna forma encaixaria o té algun tipus de relació en la seva investigació? Sí, molt directament. O no? No, molt directament, i tant. No, no, molt directament. De fet, tant en les seves aportacions dels sistemes de demanda com després en la seva contribució més agregada per entendre la demanda a llarg termini, aquest és un element principal. De fet, en l'estudi, gran part dels estudis que fa per entendre quin és el cos dels individus, el cos dels fills, perdoneu. Xavier, si pots posar el micro. Sí. Ai, perdoneu. Part de la metodologia que s'utilitzava per entendre el cos dels fills es basava en qüestions relacionades amb això i amb els mètodes que després d'Engel es van desenvolupar i que relacionen d'alguna forma la despesa de les llars amb, bueno, el consum de diferents tipus de béns. Sí? Que està relacionat amb el que deies abans. I en particular el cos dels fills, el mètode d'Engel, el que suggereix és bueno, analitzar el benestar dels individus a través del food share, la proporció que els individus gasten en aliments, perquè es pensa que això és part d'aquesta cistella bàsica d'aliments, segons la composició familiar que tinguin aquests individus. I comparant, i ho resumeixo així de forma molt breu, comparant la despesa necessària de famílies amb diferents composicions familiars per tal d'obtenir el mateix food share, doncs podem saber quin és el benestar de les diferents famílies, el canvi en benestar de les diferents famílies quan canvia la composició familiar i, per tant, podem tenir un cost aproximat dels fills, que és el que, bueno, el canvi que hi ha hagut en aquesta composició familiar. Però aquesta metodologia té una sèrie d'inconvenients i es desenvolupa una altra metodologia, que és el mètode de Rothbard, i que de fet relaciona pràcticament el mateix, però en comptes de jugar amb aquesta proporció d'aliments que les diferents famílies gasten del seu pressupost, doncs aquí el que es relaciona és la part del pressupost que es dedica als béns considerats d'adults. Aquesta també té els seus inconvenients i finalment Deaton desenvolupa una metodologia nova i on demostra que de fet els individus, com que quan els hi canvia la seva composició familiar
també canvien els seus patrons de consum perquè els hi canvia la vida i substitueixen el consum, doncs la primera subestima, la segona sobreestima el benestar real dels individus i, per tant, necessitem contemplar, tenir en compte aquestes substitucions que fan els individus de consum per tal d'estimar molt millor el cos dels fills. Però sí, és una peça fonamental i en la que ell també ha contribuït, ha utilitzat en la seva investigació i ha contribuït. Molt bé. Alguna pregunta? Sis o set anys. Sí. Es destaca aquest Premi Nobel, me sembla que era americà, perquè així com la majoria dels que li donen el Premi d'Economia està basat molt en temes quantitatius, aquesta era la primera vegada que estava basat bàsicament en temes de psicologia. I el que venia a demostrar... Kahneman. Perdó? Kahneman. Daniel Kahneman. Exacte. Ara exacte, és aquest. El que venia a dir... El que ho formalitza tot per això és Tversky, que és el menys popular perquè va morir, era matemàtic i el que menys ha escrit per divulgació, però de fet la professió està una mica enfadada perquè sobretot Kahneman ha sortit molt més exitós d'aquell Premi Nobel i qui de fet va tenir les idees originals, aquí que estem ara en petit comitè, és Tversky. Llavors, aquí el que et ve a dir és que no sempre se pot explicar el comportament de les decisions de les persones. En base a això, no podria tenir alguna incidència aquesta explicació del que he explicat? Aviam, Kahneman i Tversky, de fet, la seva aportació és fonamental i l'economia encara no l'ha explotat i l'ha adoptat completament per entendre quines són les conseqüències d'aquesta aportació. Perquè, de fet, ells el que fan és aviam si ho puc explicar d'una forma molt breu. Ells el que fan és, sobretot, criticar una de les bases fonamentals de l'economia i és suposar que tenim rendiments decreixents de la renda. I el que ells suposen és que aquesta forma còncava que hi ha entre la renda i l'utilitat, que això vol dir que la nostra utilitat s'incrementa amb la renda però de forma decreixent, a ritme decreixent, que això no sempre és així. Perquè els individus, a diferència del que doncs, la majoria de contribucions i l'economia amb utilitarista i neoclàssica suposa, tenen punts de referència. I, per tant, donat un punt determinat, doncs, les pèrdues, per exemple, no es valoren de la mateixa forma que els guanys. Per tant, aquesta funció d'utilitat té una forma còncava fins a un punt, i una forma convexa a partir d'aquell punt. I això té conseqüències sobre tot el demés. És molt important, per què? Perquè allò és un building block. És una peça fonamental sobre la qual basem gran part de la teoria econòmica. Per tant, d'alguna forma, si voleu, el que hauríem de fer és revisar fins a quin punt la teoria econòmica canvia quan nosaltres, en comptes de suposar que els individus tenen funcions d'utilitat que tenen una primera derivada creixent i una segona decreixent, doncs tenen una altra forma i no és només còncava. En part això s'ha fet i s'han fet, per exemple, jo conec contribucions en temes distributius perquè doncs, gran part de les aportacions en aquest sentit doncs es basen en aquesta funció còncava.
però no s'ha fet del tot, i estem allà. Està relacionat? Sí, està relacionat i molt, però els dos no es parlen, de moment. Jo crec que hi haurà gent que agafarà aquestes aportacions i intentarà veure què passa quan estem suposant que els individus tenen funcions d'utilitat que són diferents a les que suposem ara. Per tant, són contribucions que de moment van en paral·lel, al meu entendre, van en paral·lel, i que serà feina nostra i dels que venen darrere d'explotar, aviam quines són les conseqüències, d'actualitzar la nostra forma de modelar el comportament individual. Altres qüestions? Tenies una diapositiva aquí preparada sobre l'efecte sobre els fills. Sí. Que m'agradaria que expliquessis, perquè amb els altres també l'han vista. Sí. Però el nostre és arrullat. Ah, de fet, si em permeten, més que explicar-los el cos dels fills, que està molt relacionat amb el que he explicat fins ara, deixi'm que els hi expliqui un problema d'agregació, perquè em sembla que els problemes d'agregació és un aspecte on August Deaton ha contribuït de forma molt important. Això l'ha ajudat a entendre molt millor algunes de les coses que ell mateix va posar en evidència, i una d'elles és la paradoxa de Deaton, i com que les solucions als altres problemes són molt tècniques i aquesta és molt fàcil d'explicar, i suposo també d'entendre, m'agradaria dedicar una mica més de temps a això, si no els importa, perquè al mateix temps també els hi puc explicar altres contribucions d'August Deaton més enllà de l'anàlisi del benestar per entendre molt millor la pobresa. Mirin, als 90, Deaton s'interessa per l'efecte que té la desigualtat sobre els nivells de salut individuals. Que, de fet, estic intentant buscar el principi d'aquesta contribució. Que, de fet, és una qüestió que havia estat analitzada sobretot des de l'epidemiologia. Els epidemiòlegs feia molt de temps que estaven interessats en veure fins a quin punt societats més desiguals tenien nivells de salut més baixos, i per tant, si volen un titular de diari, això portaria a dir la desigualtat mata, o perquè la desigualtat a nivell individual és un factor de risc per la salut individual. Fixin que no estic dient que qui té més renda té nivells de salut més grans, sinó el que estic dient és que qui viu en entorns més desiguals té nivells de salut més baixos. I per tant, tampoc estic dient que allà on trobem més desigualtat de la renda també trobem més desigualtat en saluts. D'acord? Estic relacionant el nivell amb la variança, el nivell de la salut amb la variança de la renda. D'acord? De fet, és principalment l'epidemiòleg Richard Wilkinson, anglès ell, que sobretot ha estat a la Universitat de Nottingham, amb llibres molt i molt seminals, que han tingut un impacte mediàtic bastant importants, com el del 92, en Healthy Societies, on explica o intenta explicar que les societats que són més iguals tenen més cohesió social, mostren més solidaritat i, sobretot, menys nivells d'estrès, i per tant ofereixen més béns públics, més suport social, més capital social,
amb el que satisfan totes aquestes preferències de justícia socials dels ciutadans. I, de fet, en base a correlacions, mostren que els països que efectivament tenen nivells de desigualtat més gran també tenen nivells de salut menys més baixos, on els nivells de salut normalment es mesuren de forma agregada a través de taxes de mortalitat. Aquesta literatura sobretot es desenvolupa a nivell agregat, on es relaciona quin és el nivell de desigualtat que hi ha en un país i quina és la taxa de mortalitat. I efectivament el que troben és una relació còncava, com la de la utilitat i la renda. Aquells països que tenen nivells de desigualtat més gran tenen nivells de salut més baixos, perdoneu, al revés, convexa. Ditton, el 2003, té un article al Journal of Economic Literature i altres que revisen aquesta literatura i intenta entendre si els mecanismes que exposa Richard Wilkinson, causals entre la desigualtat i la salut, són un artefacte estadístic o hi ha alguna cosa més allà darrere. I aquest artefacte estadístic és un problema d'agregació. Un problema d'agregació que, de fet, ja l'havien posat sobre la taula alguns economistes de la salut, com Nicolas Gravel, el 98, i altres autors. I, bàsicament, el que Ditton acaba dient, i és el que diu Nicolas Gravel, és que si suposem que la relació que hi ha entre renda i salut és còncava, de la mateixa forma que suposem que la relació que hi ha entre renda i utilitat és còncava, això ens porta a poder concloure que a nivell agregat la desigualtat té incidència sobre el nivell de salut. Però no perquè la desigualtat directament tingui incidència sobre el nivell de salut, sinó perquè a nivell individual la salut incrementa amb la renda, però a ritmes decreixents. Per tant, tenim un problema d'agregació. Quan agafem les dades macro, tenim una correlació entre nivells de desigualtat i salut i ens pensem que és la desigualtat la que té incidència sobre la salut. Però el que està passant és que a nivell microeconòmic la relació que hi ha entre la renda i salut és creixent a ritmes decreixents i quan agreguem, això ens porta a la relació que els hi acabo de dir, entre desigualtat i nivells de salut. Per tant, el que ell fa és intentar mostrar fins a quin punt això pot ser així. I jo els intentaré mostrar amb aquestes dues equacions. Si suposen una relació quadràtica que ens recull aquesta relació còncava entre renda, que aquí està denominada per la I, i la salut, que està denominada per H de Health, per un individu I que està en un estat S i ho expressem tot amb desviació respecte amb una mitja global, doncs tenim que els nivells de salut individual H i S d'un individu I que està en un estat S, desviació d'una mitja general, depèn d'un nivell bàsic de salut alfa i de la renda, segons aquest paràmetre beta, de fins a quin punt aquesta relació és més o menys còncava, i això ens ho mostrarà aquest paràmetre gamma, i també estem permetent que la desigualtat, que aquí ve determinada per aquesta doble B, per aquesta B baixa, que de fet és una variança, pugui tenir un efecte directe sobre la salut. Per tant, aquesta primera qüestió que ens està dient, la salut, per una banda, la podem determinar com un nivell bàsic i després depèn de la renda, de forma còncava i també de la desigualtat. Estem permetent tot això. D'acord? Què passa quan agreguem? Això a nivell individual. Suposem, per tant, que la salut es determina d'aquesta forma. Què passa quan agreguem? Si fem la mitja per tots els individus que pertanyen al país S de l'equació primera, el que trobem és la segona. És a dir, el nivell de salut a nivell de cada estat, ara en relació una altra vegada a la mitja global, depèn d'aquests nivells mínims, dels nivells de renda de
aquest estat, i de la desigualtat, B baixa S. Però fixin-se que fins i tot suposant que la desigualtat no té cap efecte sobre la salut individual, és a dir, suposant que teta sigui zero en la primera equació, quan agreguem, seguim trobant una relació entre el nivell de desigualtat de la renda en aquesta societat S i el nivell de salut agregat en aquesta societat S, si la relació és còncava, és a dir, si aquest paràmetre gamma és diferent de zero. I aquí tenim un problema d'agregació, perquè el que ens podem pensar que és un efecte directe de les igualtats sobre la salut, de fet, és un artefacte estadístic. I resulta d'agregar la primera funció. De fet, hi ha altres derivades d'això que ara no m'interessen. De fet, estudiants de doctorat de Deaton, Miller, comprova fins a quin punt amb dades americanes això és així. I efectivament ell troba que pels Estats Units aquesta teta és zero. És a dir, l'efecte de la desigualtat sobre els nivells de salut a nivell agregat són zero. I per tant, la relació que trobem amb dades agregades, si fem una simple correlació, que és el que fan els epidemiòlegs, respondrà a que a nivell individual la relació entre nivell de renda i nivell de salut és còncava. I no perquè la desigualtat tingui un efecte directe sobre el nivell de salut de cada un dels individus. Doncs hi ha una explicació molt clara, no?, de la importància que té el tema de l'agregació, no? Sí, és fonamental. És que són molt complicats els temes d'agregació i aquest, amb dues equacions, es pot ensenyar perfectament i, a més, fa incidència sobre una literatura que està molt viva, on els economistes, a partir d'aquesta contribució, cada vegada han sigut més presents i, bueno, de fet, les conclusions que els economistes obtenen sobre això són diametralment oposades a les contribucions que els epidemiòlegs estan obtenint. I aquí, si volen, doncs hi ha allò, una tensió acadèmica entre epidemiòlegs i economistes, perquè doncs estem posant èmfasis en coses molt diferents, perquè les nostres troballes apunten a que els determinants dels nivells de salut poden ser molt diferents. De fet, això no vol dir que la desigualtat no tingui cap incidència sobre els nivells de salut. En té. El que passa que no és l'explicació més important. I, de fet, hi ha altres contribucions posteriors, que també tenia preparades, però pels quals no tenim temps, que els hi torna a ensenyar que segurament no és tant la desigualtat el que té importància sobre els nivells de salut, sinó és la deprivació. És a dir, les comparacions dels individus amb aquelles persones que tenen un estatus social més important que ells. És a dir, lo important no és si vius en un entorn que és més o menys desigual, lo important sembla ser que és fins a quin punt, quan ens comparem amb els que en una escala social estan per sobre nostra, aquestes distàncies són molt grans o molt petites. I, per tant, els que estan per sota nostra no importen. Lourdes. Micro, sisplau. Micro. Com s'explica, llavors, donat tot el que has dit, sí, el fet de que el nivell de salut sigui tan molt més baix entre els negres, entre les ciutats, els guetos, per exemple, hi ha el gueto aquell de Washington on és ben conegut que alguns nivells d'indicadors de salut són tan baixos com alguns països africans. Això és la pregunta. Llavors, què ens queda d'això? Només li podré donar una resposta molt incompleta amb això, perquè no és el meu camp de recerca, és
és algo que m'apassiona, però no és el meu camp de recerca, però hi ha molts altres determinants que expliquen això. I els nivells de renda ho són, i és un de principal. La renda explica en gran mesura la salut que tenim, per moltes raons. No només perquè ens dona opció a consumir béns que ens milloren la salut, i aquests béns poden ser béns doncs, més públics o més privats, però també perquè la renda està molt relacionada amb una altra cosa que és molt important, que és l'educació. Un dels grans determinants de la salut són els hàbits. I, de fet, la millor intervenció, ja ho diuen els metges, la millor intervenció per tenir una bona salut no és la cura, sinó la prevenció. I, per tant, els que tenen millor salut són els que tenen millors hàbits saludables, ja sigui perquè fan esport, perquè tenen una bona dieta o per altres circumstàncies. Però això està estretíssimament correlacionat amb els nivells d'educació. Són les persones que tenen nivells d'educació més altes les que tenen aquests millors hàbits saludables. I això també està correlacionat amb el nivell de renda. Per tant, tots aquests aspectes determinen molt el nivell de salut. També ho determina fins a quin punt les persones tenen accés a serveis sanitaris, en menor mesura. I totes aquestes qüestions podrien ajudar a entendre aquesta disparitat de nivells de salut que hi ha entre blancs i negres als Estats Units, però també ens ajuden a explicar la disparitat de salut, de nivells de salut que hi ha entre diferents regions a la majoria de països i la disparitat de salut que hi ha fins i tot entre diferents països de regions que són més o menys homogènies, com per exemple podria ser la Unió Europea o els diferents estats dels Estats Units. Primer, un comentari sobre el que la Lourdes Beneria deia, que no cal anar als Estats Units per trobar índexs de desigualtats estratosfèrics. En el municipi de Barcelona, entre parades de metro, hi ha les mateixes distàncies respecte a l'esperança de vida com a indicador de salut que algunes de les estacions de Londres en el metro de Londres, i les diferències són abismals. Però això venia a tomb d'una de les qüestions que has plantejat i que m'agradaria si poguessis eixamplar l'explicació, que és aquesta preferència pel consum i no la renda com a variable intermèdia de control en el model que has explicat. No? Perquè tu parlaves d'individus, o crec que utilitzaves el terme individu, i aleshores el problema de l'agregació el referies a l'agregació de rendes o de consums d'individus. Quan ara vaig tenir l'honor de poder avançar en l'enquesta de condicions de vida i hàbits de la població de l'Institut d'Estudis Metropolitans i l'Institut d'Estadística de Catalunya, ens vam plantejar una revisió de la mateixa en l'enquesta del 2011, vam decidir que era important substituir l'individu per la llar com a unitat d'enquesta, perquè d'alguna manera les decisions de renda es configuraven no de manera individual, sinó de manera integrada en les llars. Aleshores, com aborda aquesta qüestió, la teoria que tu estàs explicant, sense integrar la noció de renda, o com es fa? Perquè, és clar, l'estabilitat de la funció de consum des d'Ando, Brunberg, diríem, tot el que són els deixebles de Keynes, Stone, no? És clar, estadísticament és molt més estable quan agregues consum que quan agregues renda, no? Perquè... Però com es planteja el problema si no integra la renda d'acostar-se en les decisions efectives que es prenen no a escala d'individu, sinó a escala de família o de llar? Val. Entenc que hi ha tres coses importants en la teva pregunta. Per una banda, per què el consum, i això està estretament vinculat amb el fet de que estem analitzant països en vies de desenvolupament, i he anat a buscar una mica la transparència que resumia algunes de les raons principals que ara detallaré. En segon lloc,
quina ha de ser la nostra unitat d'anàlisi, l'individu o la família, i també m'agradarà dir alguna cosa en relació a això. I en tercer lloc, de fet, l'últim comentari sobre l'estabilitat de la funció de consum, fixa't que de fet, de forma molt inconscient, i això ho fem tots, i aquí en Gusdito ens va ensenyar que això no ho hauríem de fer, o hauríem de fer amb molta cura, te n'has anat a les funcions de demanda agregada. Hi ha un món entre l'anàlisi desagregat i aquestes funcions de demanda agregada. Per tant, si volem anar d'un lloc a l'altre, o som molt consistents amb aquesta agregació, o aleshores podem tenir problemes. Jo em concentraré molt més en l'anàlisi més micro, que entenc que ens ajuda a entendre molt millor les qüestions distributives, perquè amb dades agregades és molt difícil analitzar les qüestions distributives. I, de fet, aquest va ser un dels mals de l'economia del desenvolupament que es va fer fins als 90. En relació, doncs, al per què de les dades de consum i no de renda, penseu que en els països maldits, desenvolupats, són les dades de renda les que segurament són molt millors per entendre quin és el benestar dels individus. En els països en vies de desenvolupament hi ha problemes molt particulars, molt idiosincràtics d'aquestes situacions, i que fa que recollir dades de renda sigui bastant més difícil i bastant menys acurat. I aquí teniu algunes raons. En aquests països la renda acostuma a variar de forma estacional al llarg de l'any, d'una forma bastant més estacional que la que ens varia a nosaltres, i per tant necessitaríem recollir les dades de renda durant diversos moments en el temps per tal de tenir una foto adequada de quina és la renda al llarg de l'any que tenen aquests individus. Les dades de consum normalment són bastant més estables i, per tant, si es recullen en un moment del temps, una vegada a l'any, com acostumen a fer les enquestes, doncs són molt més fidedignes de quin és el nivell de consum que ha tingut aquella llar. Per altra banda, la definició de consum, és a dir, què és i què inclou, quines són les diferents partides que inclou, és molt més clara pels països en vies de desenvolupament, repeteixo, que la definició de renda, on moltes vegades és molt difícil decidir què passa amb diferents components de la renda, com per exemple la renda dels autònoms, o què passa amb els lloguers imputats, que depèn de si estem en zones urbanes o en zones rurals pot ser molt més important o molt menys important, perquè el fet de tenir la casa en propietat és un actiu que té unes rendes implícites i que, per tant, hauríem de mesurar. Hi ha una sèrie de problemes que són molt difícils de resoldre en aquests països. En els nostres països són més fàcils perquè tenim molta més informació i, per exemple, els anglesos tenen una gran tradició a l'hora de fer anàlisis distributius de sempre presentar dos anàlisis, un que té en compte les rendes imputades de l'habitatge i l'altre que no les té. Clar, això, fer-ho per a tots aquests països, ens mancaria molta informació. I, per tant, el consum és un concepte que és molt més clar de mesurar en aquests països que no un concepte general de renda, perquè, en definitiva, el que no hem de deixar de tenir en compte és que el que volem és aproximar el nivell de benestar dels individus. D'acord? Per altra banda, la gent normalment és més reticent a declarar dades sobre renda que dades sobre consum en aquests països, simplement perquè les dades sobre renda estan subjectes a impostos i sovint aquestes enquestes es fan en llocs semipúblics. Aquí pensaran, també passa això, i tant si passa això. Però, segons el que ens diu la literatura, aquestes dificultats són més grans en aquests països. I finalment, com he apuntat abans, és difícil recollir dades sobre els rendiments del capital, perquè encara tenim molta més informació sobre la riquesa en aquests països que la tenim en els nostres països. Nosaltres estem allà traient el cap ara. Hi ha Luxembourg Income Study, que ja té un recull de bases de dades de renda, amb iniciatives del nostre país des del Banc d'Espanya o en altres països des d'altres institucions, que comencem a tenir alguna informació de riquesa financera.
molt incipient, molt imperfecte, però que és molt millor que zero. Perquè, de fet, ens hem passat tota la vida analitzant la distribució dels ingressos quan, de fet, ens hagués agradat analitzar la distribució de la riquesa. Però, bueno, això és una cosa que ja fa molts anys que fem i, per tant, com aquell que diu, no ho tenim quasi bé ni en compte. I per totes aquestes raons, Angus Deaton és molt influent amb tota una sèrie de background papers que escriu pel Banc Mundial a l'hora de convèncer els representants i els que prenen les decisions al Banc Mundial que quan es facin aquestes enquestes de pressupostos familiars, sobretot es recullin dades el més acurada possible del consum i no tant de la renda, perquè és a través del consum que tindrem una mesura molt més fidedigna de quin és el nivell de benestar real dels individus menys afavorits, que en definitiva era un dels objectius principals. De fet, l'objectiu és molt diferent a l'objectiu pel qual nosaltres estem recollint dades de consum, perquè nosaltres les dades de consum principalment les recollim amb aquesta de pressupostos familiars per fer l'índex de preus al consum i per saber doncs, quina és la cistella, l'estructura de la cistella de consum que tenen les diferents famílies i, per tant, com hem d'anar canviant els nostres índexs de preus. Sí? En aquell cas no és aquest l'objectiu principal. Això pot ser un objectiu subsidiari, però no és el principal. El principal és mesurar de forma molt més fidedigna el nivell de benestar de totes aquestes llars. En relació a la unitat d'anàlisi, individu o llar. En definitiva, és una decisió de l'analista. El que jo puc dir és que el que penso és que quan la gent parla de qüestions distributives, el que de fet té al cap és l'individu. I la majoria dels estudis que es fan són estudis que volen utilitzar, i dic volen perquè no sempre es fa, l'individu com a unitat d'anàlisi. Això té diverses dificultats i una d'elles és que algunes de les decisions es prenen a nivell de família. Ara bé, el que és molt clar és que la desigualtat de la renda o la pobresa, quan les analitzem a nivell individual o a nivell de llar, tenim estimadors molt diferents. Molt diferents perquè la relació entre tamany familiar i renda és la que és. I normalment els països rics, els més rics, tenen tamanys familiars més grans. Els països pobres acostuma a ser al revés. No, al contrari, no? Al contrari. Ho he dit al revés? Sí, és igual. Al revés, tamany familiar, el nombre d'individus que viuen en una, que hi ha una llar. Sí? No, al revés. Doncs ho he dit al revés. Sí. Doncs ho he dit al revés. No és aleatori en qualsevol cas i, per tant, influeix a l'hora d'extreure els nostres estimadors de pobresa i desigualtat. Jo prefereixo el nivell individual, tot i que hem de fer a vegades supòsits heroics de què és el que passa dintre de les famílies. I jo prefereixo recollir dades individuals i després suposar que dintre de les famílies aquests recursos es distribueixen d'una forma determinada i potser fer una anàlisi de robustesa. Perquè avui en dia, per les nostres societats, podem tenir una informació bastant fidedigna de qui guanya què. Bastant fidedigna. Perquè moltes vegades aquestes titularitats són nominals. És a dir, posaré un exemple que ens serà molt proper i que tots coneixerem. Aquestes ajudes a les mares treballadores de 100 euros. La titularitat està molt clara, la mare. I, per tant, si jo he de fer una anàlisi, el que suposaré és que això és part de la renda individual de la mare. Ara, quan hagi d'intentar aproximar el benestar, segurament el que faré és agregar les rendes que hi ha dintre de tota família, tenir en compte utilitzar alguna escala d'equivalència ad hoc, segurament, que la composició familiar importa a l'hora de traduir la renda en benestar i, per tant, estaré difuminant el fet de que ha sigut la dona la que ha sigut la titular per rebre aquesta prestació. I, per tant, hauré de suposar que els recursos dintre d'aquesta família es distribueixen de forma igualitària o no.
segons la informació que tingui. De fet, ja comencem a tenir informació de què passa dintre de les famílies. El que serà molt difícil de saber és exactament què passa dintre les famílies, perquè fins i tot quan preguntem, o si preguntéssim, la informació que obtindríem estaria esbiaixada. Perquè si quan preguntes qui és el que treballa més a casa, obtens informació molt diferent quan els homes et diuen què fan ells i les dones et diuen què fan els homes. No passa en el cas de les dones. En el cas de les dones, normalment, la informació que et donen els homes i les dones és bastant coincident. Però quan preguntem sobre quines són les tasques o quant de temps treballen els homes a casa, doncs trobem que o els homes sobreestimen el seu temps o les dones el subestimen, però està clar que hi ha una disparitat. D'acord? Que, de fet, econòmetres com Aschenfelter i Heckman ens ajuden, ens diuen que podem utilitzar aquestes disparitats per entendre què passa amb els errors de mesura. D'acord? Perquè això és el que exploten ells quan agafen dades per bessons per entendre l'efecte causal de l'educació sobre el nivell de renda. I pregunten als dos bessons sobre quin és el nivell d'estudis que té l'altre bessó. I exploten les diferències entre els dos bessons per aprendre de quin és l'error de mesura en aquestes variables. Per tant, el que deia, ens serà molt difícil saber exactament què passa dintre cada una de les cases i com es gasten els recursos per intentar entendre quin és el nivell de benestar de cada un dels membres de les famílies. Però malgrat aquesta dificultat, jo prefereixo estudiar la desigualtat i la pobresa a nivell individual que no a nivell de llars. Molt bé, alguna pregunta més? Bueno, escolta'm. Sí? Endavant. Micro, sisplau. Hi ha una cosa que em preocupa molt, que és la paraula quantificació. A veure, jo he estat a l'any 92 un mes caminant per Xina, no em vaig entrar darrere els primers dies, pensava que la gent dormia al carrer i no, és que estaven, tenien calor i estaven dormint a fora de casa, perquè tenien una casa allà darrere, amb un ventilador i una tele, etc. Però després només tenen enteres de coses. I a l'any 93, un mes caminant per Bombay i per... Llavors jo, això com es quantifica? A veure, i com es poden fer enquestes quan a Bombay hi ha 1 milió de persones al carrer que es renten de la baixa, ensabonen perfectament, no sé la despesa de sabó com funciona. És a dir, m'explico. Sí, s'explica molt bé. Com es pot quantificar i com es pot fer una enquesta sobre les llars pobres i no pobres? Aquí jo seré més capaç de dir-li què passa a casa nostra i no tant què passa en aquests països. Perquè a casa nostra també tenim el mateix problema. El que passa és que, com que la magnitud és més petiteta, doncs, tenim estimadors que estan menys esbiaixats. Tots els anàlisis que nosaltres fem de desigualtat i pobresa, i que són anàlisis quantitatius, tenen un gran problema. I és que estem ometent la cua baixa, més baixa, i la cua alta, més alta a la distribució. Els primers, perquè al no tenir una residència més o menys estable, o potser no formar parts d'un cens, doncs no entra dintre les poblacions de les enquestes. I per tant, gran part d'aquest col·lectiu l'estem ometent amb els nostres estudis. Els segons, perquè normalment no responen. Per tant, el que fem és analitzar segurament el 95% de la població i ens deixem les dues cues. La cua baixa, és a dir, els més indigents de tots, aquests són difícils d'analitzar. D'una forma representativa és molt difícil d'analitzar, perquè estadísticament parlant, i aquí hi ha gent que en sap bastant més que jo d'això, necessitem algun tipus de cens per intentar saber fins a quin punt ho estem fent bé o ho estem fent malament.
I, per tant, si no tenim cap cens, i en aquests països suposo que hi ha problemes de censos, doncs és molt difícil saber fins a quin punt ho fem bé o ho fem malament. A la cua alta, bueno, hi ha tota aquesta iniciativa liderada per Tony Atkinson, Tomàs Piketty i Emmanuel Sáez, que utilitzen dades fiscals per tal d'analitzar, per una vegada per totes, el top 1% de la distribució i que tan influent està sent. Perquè, de fet, ens agrada també rebre notícies tant del que passa a la cua baixa de la distribució com del que passa a la cua molt alta de distribució, que fins ara ho hem estat ignorant. Però aquestes dades, de fet, a vegades són difícils de que siguin consistents amb les dades representatives que tenim pel resta de la població. Perquè si són dades fiscals, bueno, les dades fiscals també les podem utilitzar per analitzar qüestions distributives. Per analitzar qüestions de pobresa costa més, perquè, clar, la majoria de sistemes fiscals, i ja estem parlant d'un sistema fiscal i, per tant, parlem de països amb institucions i un grau de desenvolupament determinat, la majoria de sistemes fiscals doncs, tenen unes rendes mínimes exemptes que fa que doncs, la cua baixa de la distribució no la tingui recollida, perquè molta part d'aquesta gent no estan obligats a declarar i, per tant, no declaren. Per tant, de problemes el món està plegat. I l'únic que intentem fer, i això és una de les contribucions principals d'August Deaton, és trobar la millor solució a tots aquests problemes. I segur que són solucions millorables i incomplertes. En aquest cas, bueno, tenim un problema molt gran a l'hora de saber quin és el nivell de benestar de la gent més indigent. Perquè els nostres instruments de mesura, el nostre arsenal, més que instruments, a través dels instituts d'estadística o els esforços d'institucions com el Banc Mundial, doncs no arriben aquí. Molt bé, moltíssimes gràcies, Xavier, per la teva intervenció. Gràcies a vostès per la seva assistència. Gràcies.